Hola, bones! Després de col·laborar a l'Horta Masó i el Sol Blanc fent tastets a l'Horta Masó, doncs hem descobert que hi ha una tomata molt interessant en els últims anys i hem decidit crear el nou canal Cherry TV. En aquest canal hi trobareu receptes que farem al moment, tant de restaurant com més casolanes. Aprofiteu aquest producte que és excepcional. Us esperem a Cherry TV. Hola, sóc en Pere i m'ha tocat presentar-vos la segona recepta de Cherry TV. Avui farem l'empedrat. Un empedrat amb un toc que donarà la nostra tomata cherry. Espero que us agradi.